¿Va esto o no? Sí, sí, sí. Sí, vale. En realidad, los abogados y los políticos nos parecemos mucho en una cosa. Cuando decimos y acabo, nunca es cierto. Eh, y eso es así, es decir, y creo que a partir de ahí todo se va estructurando de una forma, pero los abogados solemos ser más sintéticos. Yo creo, Tony, y perdona que te corrija, pero como hay confianza, yo creo que esto se puede sintetizar en una cosa. Sin exilio hoy no habría amnistía. Y eso es así de simple, y ese es el colofón de un trabajo que se ha hecho, que a diferencia de como lo ha planteado Tony, y te vuelvo a corregir, Iván dos, la estrategia jurídica se estableció en función de que ya había una estrategia política. Yo pregunté, ¿qué es lo que quieren hacer? Y en función de lo que se me dijo, elaboramos una estrategia. Es decir, había un problema urgente, y eso permitía una estrategia, pero la estrategia global, la que comienza el 29, digamos, jurídicamente el 29 de octubre del 17 y que terminará cuando cerremos el ciclo de las prejudiciales que se plantean con respecto a la ley de amnistía, tienen básicamente que ver con eso, con el hecho de que se haya establecido una estrategia política clara. Y esto, pongo un ejemplo, esto es tan fácil, cuando se va a defender en un divorcio, uno lo que pregunta es, ¿y qué quieres obtener de esto? O sea, bueno, quiero quedarme con custodia compartida de los hijos y la casa. Bueno, es que mira, es incompatible, y se busca una estrategia, y se busca una solución. Eso en este caso es lo que se hizo, y yo creo que también una cosa que creo que ha sido clave en el éxito es que no nos quedamos sin defendidos. Y me voy a explicar. Este no era un camino fácil, el camino fácil era otro. Y evidentemente, si los defendidos no hubiesen estado dispuestos a resistir y a persistir, cualquier estrategia jurídica estaba condenada al fracaso, porque no lo hubiésemos podido completar. Eso es así de simple. Es decir, si hubiese habido una rendición, si hubiese habido un pacto a mitad de camino, si hubiese habido un cansancio, no hubiésemos logrado cerrar ese círculo que en el primer documento efectivamente termina con el concepto de unas prejudiciales y se dice, y la introducción de ese resultado en el procedimiento dentro del Estado español. ¿Por qué eso es así? Básicamente porque esto es un desgaste. Yo creo que quienes han padecido el exilio, tenemos al presidente, tenemos a Tony, tenemos a Lluís Puig, quienes han estado hasta ahora en el exilio han sufrido un desgaste personal, pero en la fuerza de las convicciones les ha permitido mantenerse firme en momentos que eran complicados. Yo he tenido digamos, no voy a decir el placer, pero sí la oportunidad única en la historia de vivir muy de cerca los momentos más complicados, diría yo, del exilio, que mucha gente a veces no se lo imagina porque especialmente los periodistas lo transforman en un titular, pero detrás de ese titular había todo un drama. Puigdemont detenido por tercera vez en Bélgica. Bien, pero detrás había toda una historia. Comín comparece ante el juez, detrás había toda una historia. Y todo eso no ha sido sencillo, pero para mí ha sido un orgullo estar ahí, vivirlo de primera mano y sobre todo tener claro que lo que estábamos haciendo se correspondía exactamente con las necesidades que se habían planteado de una estrategia política que seguramente muchos no entendieron, como tampoco entendieron la jurídica. Pero las dos pasaban por lo mismo, y era por europeizar el problema y por hacer ver que las soluciones estaban más allá del marco del Estado español. Era impensable ganar esto dentro del Estado español. Y por eso, vuelvo atrás, sin exilio hoy no habría amnistía. La amnistía se gana a partir
de que el exilio es un éxito. Y es un éxito jurídico en la medida en que no nos hemos quedado sin defendidos. Y parece reiterativo lo que estoy diciendo, pero no es así. No podíamos llegar hasta donde hemos llegado si no hubiésemos tenido la confianza que nos permitió ir dando los pasos ante cosas que nadie entendía. Y yo recuerdo abril de 2018, Berlín, la cafetería, un hotel, le explicamos, estábamos Isabel y yo, y le explicamos al presidente una serie de cosas, y el presidente dice, ¿y esto va a funcionar? Y le digo, no lo sé, esto en la pizarra me da que sí. Le digo, pero después hay que mezclar los productos y ver que no explote el laboratorio. Y él dice, ¿el laboratorio soy yo? Yo le digo, sí. Y dice, vale. Cualquier otro hubiese salido corriendo. Y al mismo tiempo estábamos simultaneando eso que estaba pasando ahí con la preparación de lo que estaba pasando aquí, que era un Bob Doggy. Y un Bob Doggy, que es un término basado en una sentencia del Tribunal de Justicia de la Unión Europea, que era tremendamente conocido a nivel judicial en Europa y tan desconocido como que ni el Tribunal Supremo Español lo manejaba. Porque a nosotros se nos puede acusar de cualquier cosa. Bueno, de hecho se nos ha acusado de cualquier cosa. Yo mismo hoy he presentado mi escrito de defensa porque seguimos siendo víctimas de todo esto. Pero de lo que no se nos puede acusar es de ser desleales procesales. Lo advertimos por escrito. Presentamos escrito diciéndole, cuidado que usted no tiene cumplido este requisito. La respuesta fue brutal. Y la reacción de la justicia belga también. Ahora, Tony ha hablado del trabajo que hemos hecho mi equipo y yo, pero esto también ha tenido varias patas, ¿eh? No todo ha sido derecho penal y derecho procesal, también ha habido una importante batalla a nivel de derechos fundamentales, de derechos humanos, en otras instancias donde, por ejemplo, Neutor Visco ha jugado un papel fundamental. Yo creo que ahí hay un equilibrio en cómo hemos ido planteando las cosas. De hecho, ese libro parte de una idea que tiene que ver el grupo objetivamente identificable de personas. El día 5 de abril de 2022 iniciamos una vista en el Tribunal de Justicia de la Unión Europea. A mí, que defendía al más malo, me tocó hablar el primero. Es decir, yo iba en representación del presidente y de Tony, Isabel iba en representación de Clara y de Lluís, y yo dije al tribunal, vengo en representación de los representantes de la minoría nacional catalana. Y esa frase fue también con la que cerré mi primera intervención, porque siempre creímos que era absolutamente necesario plasmar el concepto de a quienes estábamos representando y por qué. Y el Tribunal de Justicia dio un pasito más allá y dijo, claro, esta gente tiene razón. Cuando hay un grupo objetivamente identificable de personas, puede que las cosas fallen, como en este caso, dijeron. Y ahí han hecho todo un planteamiento que ha abierto todo un panorama que la gente puede pensar que ha terminado. Pero yo la verdad, presidente, creo que estamos en el ciclo intermedio de un proceso que es largo. Ahora viene la batalla post-amnistía, donde no dejaremos de ver cosas que ya hemos visto. Antes de la votación de la ley de amnistía, es decir, antes de que fuera ley, bueno, de hecho todavía no es ley porque el gobierno socialista tiene embargado el documento para llevárselo al jefe del Estado español. Antes de eso, un grupo de fiscales se sentó, utilizando los recursos de todos nosotros, hacer un documento para ver si el delito de malversación de caudales públicos, fíjense,
un grupo de funcionarios públicos, usando recursos públicos, se sientan antes de que exista una ley a elaborar un documento para ver si esa ley no es, esa ley que no ha nacido, no es aplicable al delito de malversación. Y yo digo, venga, otro chupito. Porque claro, es que evidentemente, a ver, nos dedicamos a gastarnos los recursos públicos para ver si podemos, con una no nata ley, porque claro, esto era, a ver, que esto ha sido por 5 votos, ¿eh? Es decir, podía pasar de todo, como ha pasado. Se ha votado y no se ha publicado. Pero ellos ya se gastaron los recursos públicos en hacer un informe que es como ir a Alemania a sostener que el 1 de octubre fue un delito de rebelión. Eso se llama, si no me acuerdo mal, ridículo. Creo que el término correcto es ridículo, porque en Alemania fue donde comenzamos a quebrar todo. ¿Y por qué lo quebramos? Porque ellos dijeron, miren, ¿saben qué? Nosotros respetamos mucho a la justicia española, vamos a analizar estos hechos. Y dicen, bueno, estos hechos en realidad, no, rebelión no. Bueno, vamos a ver si son sedición. Ah, no, coño, que lo derogamos porque es un delito poco democrático hace 40 años. Bueno, vamos a ver si son desórdenes públicos. Dicen, no, es que tampoco. Dicen, ¿sabe qué? No se lo puedo entregar. Y esa fue la realidad. Pero la primera gran victoria fue el día que se presentaron voluntariamente ante la justicia belga por primera vez, porque estaban reclamados por España. Y la justicia belga dijo, unas personas que entran por su propio pie en comisaría diciendo me están reclamando en España, no tienen riesgo de fuga y les dejaron en libertad. Ahí es cuando en realidad se comenzó a ganar todo, y ahí es cuando, yo lo dije varias veces en público en España, déjenlo ya. Han pasado 7 años y siguen sin dejarlo, y más encima se reúnen a hacer un documento con fondos públicos sobre el delito de malversación en el caso de que se publique una ley. Y no pasa nada. ¿Y saben lo peor de todo? Es que se llenan las prensas de titulares, los fiscales rechazan la amnistía. ¿Qué fiscales? Los de la rebelión. Los de Tsunami. Es que a veces perdemos la perspectiva de qué estamos hablando. Yo, a diferencia de esos políticos que dicen acabo y no lo hacen, yo voy a acabar recordando una cosa que para mí ha sido esencial. En todos estos años, lo que nunca ha fallado ha sido la confianza de mis defendidos en que podíamos hacer lo que estábamos diciendo. Y en todos estos años lo que no ha fallado es mi confianza en que ellos podían hacer su parte del trabajo. Y al final ha sido una suma de confianzas, y yo creo que eso hace ver también, y se ve reflejado en que veníamos caminando el presidente y yo ahora, y Isabel, y le digo, hace un año todos te daban por muerto, porque seguían sin entender ni en qué consistía la estrategia política, ni en qué consistía la estrategia jurídica. Y eso es un gran error desde todo punto de vista. Jurídico, sobre todo, y político yo creo que también. Pero bueno, insisto, creo que ustedes son los que han conseguido que ayer se aprobase en el Parlamento de Madrid una ley de amnistía que es una medida reparadora, bajo ningún concepto es una medida de gracia, es una medida de reparación de carácter legislativo adoptada por mayoría con un claro reconocimiento de lo que se trata de reparar. Y a partir de ahí vendrá una batalla jurídica europea que ya les adelanto que habrán cosas muy divertidas y que habrá que traducírselas, por ejemplo, al Tribunal de Justicia de la Unión Europea cuando, por ejemplo, los fiscales de ayer digan que la ley es contraria al derecho europeo y los abogados del Estado español digan que es conforme al derecho europeo. Y van a decir, este país ya es esquizofrénico. Y yo creo que sí. Gràcies. Moltes gràcies. Ara feia càlculs
I deia, esclar, avui és 31, no? Avui és 31. Doncs exactament un dia 31, en aquest cas de fa 6 anys i 7 mesos, avui exactament en aquest mateix indret, començàvem aquesta estratègia de defensa com a una part de la nostra acció política. Aquí, en aquesta mateixa sala, i 6 anys i 7 mesos després som aquí per passar balanç d'això i per dir que aquesta és una estratègia no només d'èxit, sinó que és una estratègia que és necessària i que ens convé ampliar-la. Antoni i en Gonzalo s'hi han referit abans, jo recordo molt bé la pregunta que ens va fer en Gonzalo el dia que el vaig conèixer, en un hotel d'aquí a Brussel·les. Vostès quina estratègia volen? Volen passar-se pocs anys a la presó o volen continuar lluitant? Puc fer les dues, però no són compatibles. I li vam dir tots sense dubtar-ho, volem continuar lluitant. Em diu, perfecte, perquè és el que m'agrada a mi, va dir després. Però jo estic convençut que si haguéssim demanat, no, és que el que volem és tornar a casa el més aviat possible, passant-nos poc temps a la presó, el que pugui ser, i oblidant-nos-en. També ens hauria proposat un itinerari per aconseguir-ho, i ho hauria aconseguit segurament. Però no vam venir a l'exili a buscar dreceres personals, ni arreglar biografies personals. Vam venir a fer una cosa que avui cobra tot el sentit del món, i és fer servir el nostre cas, allò que representàvem nosaltres, veníem aquí en representació d'un govern i d'un Parlament que havien estat il·legítimament destituïts, en la causa general, en la lluita general per la defensa dels drets fonamentals del poble de Catalunya i dels ciutadans en general. Llavors, en aquesta estratègia que vam decidir, la vam batejar com de confrontació intel·ligent. Anàvem a confrontar-nos a l'Estat. Sí, evidentment. Però una cosa és confrontar-te de manera obstinada, ventant-te cops contra la paret, l'altra és veure quina és la manera més intel·ligent d'esquerdar aquella paret. I vam decidir fer això, anem a esquerdar una paret que aquells dies semblava de ciment armat. I des d'això alguns pensaven, això no es pot esquerdar. Vam decidir fer això, la confrontació intel·ligents, que a més requeria una cosa que avui a pilota passada és relativament fàcil d'endevinar, però que en aquell moment era impossible. Anàvem a entrar en terreny inexplorat, en terreny desconegut. Ens anàvem a adentrar en àmbits, això el Gonzalo havia dit més d'una vegada, que ningú abans no havia recorregut. I que no sabíem, no teníem mapes. Sabíem que si fèiem les coses bé, i més o menys anàvem mirant l'entorn, i anàvem reconeguent el terreny, anàvem fent les anàlisis oportunes, ens en podíem sortir. Però en algunes de les litigacions que teníem al davant vam innovar, vam obrir terreny, vam desbrossar el terreny nosaltres, amb el risc que això representava, efectivament, de que no sortís bé. I en aquest sentit, recordo molt bé també aquelles primeres hores de detenció alemanya a la comissaria de peu d'autopista, on un amable comissari em servia el cafè, recordava perfectament l'interrogatori que em va sotmetre un suposat intèrpret d'espanyol que després vam haver de recusar. Imagineu-vos l'escena. Detenció a l'autopista d'Alemanya i la primera persona que et trobes allà, curiosament, és l'intèrpret d'espanyol, que normalment, ho dic per experiència, perquè alguna experiència tinc en aquest àmbit familiar, no són els primers a arribar, ja solen ser els últims, però aquest ja hi era. Quina casualitat. I quan aprofito un moment que el comissari surt a preparar-me un cafè a fora, em diu, viendo lo que les pasa a sus compañeros y a usted no se arrepiente de lo que ha hecho? Esclar, em va picar una mica la mosca, em va pujar la mosca al nas que aquella persona s'extralimités tant en un interrogatori que em va fer sospitar tant que li vaig fer al revés, vaig fer un míting. Li vaig dir, no, precisament em venen més ganes que mai de lluitar. En un moment que se suposava de feblesa emocional, perquè quan et detenen no és el dia més feliç de la teva vida, en què és ben comprensible que estiguis baix de moral, aquella reacció d'aquell suposat intèrpret, que insisteixo, després vam recusar, mai més va tornar a ser intèrpret en res d'Alemanya amb nosaltres, perquè feia molt de tuf, de mortadelo, em va justament estimular al contrari, a tenir força perquè dic, allò que estem fent, potser jo acabaré malament, potser m'extrairan, m'és igual, però això ho posarem al servei de la causa.
I això mateix vaig escriure en la llibreta que vaig mantenir mentre estava detingut a la comissaria de l'Alguer, en aquest cas amb un comissari que parlava català, alguerès, un català deliciós, i vaig escriure en aquelles hores, dic, això d'avui tornarà a ser una altra, no vaig dir cagada, vaig dir un altre error d'Espanya perquè en tornarem a treure benefici. I efectivament ha sigut així. Però això era terreny inexplorat. Ningú ens va dir, ningú em deia a mi que no seria extradit. De fet, si miràvem les anàlisis de la premsa espanyola i de molts juristes i constitucionalistes i experts en dret penal i tertulians aguts i per haver, a qualsevol mitjà espanyol, jo hauria d'haver estat entregat immediatament. Bé, sóc aquí. Per tant, aquell terreny inexplorat ens va ensenyar que l'actitud que havíem de tenir i que no havíem d'abandonar era aquella. I aquesta és una actitud que no volem abandonar. De fet, el catalanisme en el seu conjunt crec que ha après a fer això que abans el conseller Comín deia, a litigar estratègicament. No ens sentíem parlar massa d'això a l'octubre del 17, abans de l'octubre del 17. Aquest coneixement no el teníem. Avui el tenim. Avui sabem no només què vol dir litigar estratègicament, sinó practicar-la, aquesta litigació, i practicar-la bé. I aquí és on vam obrir, en el conflicte que teníem, i que tenim amb l'estat espanyol, i en aquell dia un conflicte molt obert, ells van obrir un front, que va ser el front judicial interior, pensant que aquell front el guanyarien ells amb els seus tancs. Nosaltres hi vam obrir un altre front, que no s'esperaven, el front europeu. Vam obrir un front nou en el conflicte, i aquest tenia algunes coses que l'altre front no té. La primera, aquest era un front en un terreny neutral, no com l'altre, que juguen els de locals. És un terreny amb àrbitres independents, fal·libles, com tots, però independents. És un terreny on podíem vincular els nostres casos particulars a causes generals, perquè aquest és el sentit dels tribunals europeus, defensar el dret europeu. I finalment, un terreny en el qual Espanya no tenia el control ni per la porta del darrere ni per la porta del davant. I és una cosa que estan acostumats a fer. Bé, doncs aquesta estratègia de litigació, de confrontació intel·ligent, ha de continuar, perquè efectivament, com deia en Gonzalo, això no s'ha acabat, ni s'acabarà. Aquest front no es pot abandonar. L'hem redescobert o descobert, perquè no el practicava mai ningú abans. Potser no perquè no ens hi havíem trobat en la tessitura o no havíem considerat necessari portar causes de conflicte davant dels tribunals europeus per defensar drets fonamentals. Però això no es pot abandonar, al contrari, s'ha de reforçar, perquè hi té molt a guanyar Catalunya quan operem en aquest front. I per això Espanya es posa especialment neguitosa quan anem aquí. Ens ridiculitza, no sap com actuar, fins i tot perd els papers, i l'altre dia un eurodiputat de Vox crec que va insultar fins i tot els propis tribunals europeus dient que es havien deixat vendre o que es havien deixat comprar, perquè no té el control, efectivament, que creu tenir la judicatura espanyola. Dic que no s'ha d'abandonar perquè crec que hem d'obrir un altre àmbit d'aquest front de litigació. Fixeu-vos, Espanya és segurament el país que rep més sancions per mala transposició de directives europees. És el primer o segon? Depèn de l'any. Vol dir que fa una mala transposició de directives europees al dret intern. I això, esclar, que afecta la vida dels catalans. Però ho donem per bo perquè, com que a Espanya li pertoca transposar, discutim poc, litiguem poc. I potser ens estem deixant perdre coses que afavoririen la Generalitat de Catalunya, per exemple, en polítiques que Europa preveu més descentralitzades i que els estats recentralitzen, per exemple, o en drets de consumidors. Potser per una mala transposició que fa Espanya, a Catalunya hi surt perdent. Doncs té d'haver arribat el moment que litiguem en aquest àmbit per defensar els drets dels catalans. I de fer-ho a primera divisió. No en tribunals on l'estat espanyol juga de local i els àrbitres juguen al seu favor, sinó en tribunals que hi han demostrat la seva independència i que no miren com et dius ni d'on vens per defensar els teus drets. Que això és un exemple claríssim. Nosaltres, en aquesta estratègia de fer servir el cas català com una defensa de casos generals, hem fet una aportació, ja que quedarà per la història en la jurisprudència europea. Hem introduït un concepte de grups objectivament identificables de persones que és una capa de protecció més perquè minories
de qualsevol tipus, poden ser nacionals, poden ser religioses, poden ser sexuals, minories que puguin sentir-se amenaçades per l'estat que els persegueix, invoquin la seva condició de grup objectivament identificable per impedir una extradició, per exemple. Una extradició motivada, òbviament, per raó de la seva pertanyença en aquell grup minoritari. Això és una feina que demostra que hi ha un terreny a recórrer que necessitem reforçar. Per això aquestes eleccions europees són molt importants, perquè han de confirmar i han de donar eines, perquè en la fórmula per guanyar, la fórmula complexa, del que tampoc tenim encara tots els ingredients per guanyar, el front d'aquesta litigació estratègica és essencial. Dit d'una altra manera, com hauria estat la nostra actitud i posició a l'octubre del 17 si tinguéssim aleshores el marc jurídic que tenim avui gràcies a aquesta litigació estratègica? Molt diferent. Molt diferent. Té altres raons, perquè gràcies al treball que hem fet a Europa, al treball que han fet davant del grup de treball de detencions arbitràries, el Comitè de Drets Humans de Nacions Unides o el Comitè de Drets Humans de l'Assemblea de Parlamentaris del Consell d'Europa, avui el perímetre en què l'estat espanyol pot actuar contra dissidents polítics és molt més estret que no fa 7 anys, que era barra lliure. Però avui hi ha resolucions que diguin, miri, això que fa de suspendre diputats electes en presó preventiva sense condemna és il·legal. Avui això no ho poden fer. Això que fa de detenir preventivament, això no ho pot fer. Això que fa de no reconèixer la condició d'eurodiputat d'algú perquè va jurar la Constitució espanyola, això vostè no ho pot fer, etc. Avui, insisteixo, el marc que hem aconseguit construir a través de 6 anys i 7 mesos de litigació estratègica és molt diferent i avui blinda molt més qualsevol acció política d'aquesta batalla per guanyar. Per tant, importantíssim que continuem avançant en aquest camí, en aquest terreny, i per fer-ho crec que hem de confiar en les persones que ja tenen l'expertesa i el coneixement que ens ha portat fins aquí. I això és el que volem, una de les coses que podem aportar com a feina feta també als ciutadans, com un rendiment de comptes del que hem fet també aquests anys a Europa i al món, és això. I això, com deia el Gonzalo i diu també Antoni, això no s'ha acabat, això ha de continuar i a més avui tenim moltes més ganes que el que podíem tenir perquè veiem que això funciona. I que sí, és lent, és costós, costos personals i professionals, és veritat, però funciona. I per tant, per més temps que costi, per més, diguem-ne, maltempsades que hagis de patir, aquest és el camí que no deixarem de recórrer. I per això necessitem la força de la gent perquè ens ajudi a continuar fent tot el que hem estat capaços de fer amb la seva força. Res més. Moltes gràcies.